Tots els espectacles estan repartits per aquests itineraris que abans us explicava en Pep. Ho hem fet una mica per provocar que la gent, doncs, en lloc de comprar una única entrada, doncs, pugui agafar-ne 5 de cop amb una mica de línia temàtica, o que potser li agradi més, o posar-ho més fàcil, o dir això pels més atrevits, el de teatre per canviar el món, per exemple, o els espectacles potser més grans, més convencionals, que han acabat, excepte un, el de coses de dos. Sempre hi ha alguna sorpresa. Mirem que hi hagi, que hem mirat que tots els itineraris aquests que hem pensat en bars escèniques, doncs, siguin variats i siguin atractius per al màxim nombre de públic. D'aquesta programació, a part d'això, destacar una mica que els blocs són com sempre. Tindrem dos, una recuperació i una estrena de companyies locals que presentaran els seus espectacles al teatre. Una és La Juguesca, que hi repetirà, que ja la va estrenar a la sala 4, i l'altra és l'estrena de La Funerària, que estrenarà Purgatori. Ambdós són companyies que una mica transcendeixen el que seria teatre local o amateur, perquè tenen voluntat, doncs, de fer una cosa més professional i amb més consistència, i per tant, doncs, recomano que no us els perdeu. Els altres, doncs, una mica la programació està, com sempre, repartida amb el bloc del teatre gran format, la sala gran amb tot el teatre obert, i l'altra programació, els labs, que sabeu que fem amb el públic sobre l'escenari, o en aquest cas també tindrem un espectacle que passa a l'Arxiu i un espectacle que passa a la Carbonera. Els grans, probablement ja els coneixeu, els Veïns de Dalt, em sembla que s'està exaurint ara mateix a la taquilla. Vull dir que no cal que us els expliqui gaire, perquè són els èxits de la temporada. Tenim els Veïns de Dalt, tenim el musical 73 raons per deixar-te, tenim Marits i Mullers de Woody Allen en direcció Àlex Rigol, amb tots els actors fetitxa del director. Tenim el Panorama des del pont, que encara no s'ha estrenat, però és un l'ha dirigit George Labodan, el protagonitzarà Eduard Fernández, o sigui que d'alguna manera ens sembla que és prou garantia entre el text, el director i els actors que el faran. Per, igualment com el Don Joan, aquest Don Joan de Molière, que s'estrenarà properament al Teatre Nacional, protagonitzat per en Julio Manrique, que, doncs, també, tot i que no l'haguem vist, ens sembla que és prou garantia. A més, veure un Don Joan així fet una mica a l'engròs, doncs, fa patxoca. Els espectacles de sala gran serien aquests, i potser m'entretindré una mica més amb els labs, que són els més desconeguts. Arrenquem amb Wasted, que és una producció d'Íntims Teatres, la seva segona producció. Amb la primera ja van triomfar bastant, i aquesta més els ha dirigit l'Ivan Morales, que el recordareu del CD1 Lugar, que també va anar molt bé, està anant encara molt bé, és un espectacle que encara té vida. I el Wasted és una mica amb aquesta línia de gent jove i perduda que intenta trobar el seu lloc en el món. El treball actoral que fan és magnífic, i recomano absolutament a tothom que vingui a veure aquest espectacle. House in Asia és el segon lab. Ens ha costat 2 anys aconseguir que Senyor Serrano puguin venir a fer-lo. Ells han guanyat, sabeu, l'últim Lleó de Plata a la Bienal de Venècia. Bueno, són una companyia més que nosaltres, des del seu primer espectacle, que va ser una beca incubadora del Festival Panorama, d'alguna manera hem anat resseguint. Per tant, ens fa il·lusió que sempre vagin tornant, perquè la gent els conegui i els valora bastant. Aquest espectacle, a més, és especialment brillant. Va des de la massacre dels indis americans fins als agents de la CIA que van posar la bomba que va caure sobre la casa d'en Bin Laden al mig del desert, tot plegat, barrejat allà, amb tot de sorpreses que no us diré, i una mica amb la marca de la companyia, que és aquest treball entre tecnològic i artesanal de reproduir petites escenes que llavors veiem molt grans en una pantalla, però també amb actors i també amb objectes. És tot aquest món que ells fan sempre servir. Llavors vindrà Ligeros de Equipaje, que és un espectacle de Viridiana Producciones, aquesta companyia de Huesca, amb la que també hem anat una mica resseguint.
que sabeu que treballen molt finament, que és sempre molt bonic. Aquest espectacle és dins l'itinerari de, la República a la Transició i explica una mica tot l'exili dels republicans catalans quan van passar cap a França després de la guerra. Em voldria destacar d'aquest espectacle que el fem bastants teatres de Girona i el fem una mica reproduint aquest camí de l'exili, comencen els de Lloret i anem pujant, i una mica hem volgut també d'alguna manera simbolitzar aquest camí que molta gent va anar fent cap a la frontera, i som 5 teatres de Girona que anirem fent aquest espectacle. Vull que això també està bé, ens hem posat d'acord i és bonic. Continuem amb la gent. De la gent no vull explicar gaire res perquè vull recomanar-lo efusivament. És una assemblea i el públic participem en aquesta assemblea i no explicaré res més. És molt divertit, és per riure molt i és per qüestionar-nos una mica tot aquest ambient que estem vivint ara de la cosa participativa, col·lectiva, de la presa de decisions en comú. És una mica per posar-ho una mirada irònica i per posar-ho una mica a debat. Coses que s'obliden fàcilment és l'altre espectacle que forma part d'aquest itinerari de la República a la Transició, i potser seria la cosa que té més a veure amb la Transició. És un espectacle que passarà a l'Arxiu Comarcal, on també hi haurà una petita vitrina del mes dedicada a aquest tema. És un espectacle on només hi entren cada vegada 5 espectadors, veurem que el programem diverses vegades de dijous a diumenge, i cada vegada només hi entren 5 espectadors, i Xavier Bové's Playground també sabeu que és d'aquesta gent que també va guanyar una beca incubadora en el seu moment. La companyia és dels que hem anat resseguint també amb tots els espectacles, ell ha sigut un artista convidat, hem fet molts projectes amb aquesta companyia, i aquest espectacle, correu i agafeu una entrada perquè és molt bonic, perquè explica la vida de persones normals a través dels objectes i dels papers i dels documents que envolten la seva vida, no? Des de les cartilles de les vacunes fins a les postals que s'envien des dels llocs on han anat a estiuejar a Marina, passant per la cartilla de l'Emili, els carnets de salut, tot, els diplomes de l'escola, les notes de l'escola. A partir de tots aquests documents que les persones anem deixant o deixàvem, perquè ara tot és molt més digital, a partir de tots aquests documents, doncs, és com reconstruir la vida d'una persona. És realment bonic. També tindrem amb l'itinerari de coses a dos o més, que abans us deia que potser és el que hi ha espectacles més grans amb una pinzelladeta així més rara, tornem a tenir Roger Bernat, que també la gent d'aquí a Olot el coneix. El vam tenir el sismògraf passat amb el projecte de ballar la consagració de la primavera, que tothom s'ho va passar bomba, ballant la consagració de la primavera al capdamunt del firal. Aquest espectacle el que proposa és que la gent dobli escenes d'amor de pel·lícules de tots els temps. Els homes i les dones queden separats en escena per una pantalla, i a partir d'aquí, doncs, la gent pot apropar-se en uns micros i doblar conegudíssimes escenes que també el mateix públic pot anar triant quines vol que es projectin en cada moment. I acabarem l'últim lap amb Ragazzo. Ragazzo tancarà també aquest itinerari de teatre més d'acció, aquest que en diem Teatre per canviar el món. És un magnífic treball de l'Oriol Pla. Quan vam fer el Jo Mai ja us vaig dir que jo penso que és un dels millors actors que hi ha en aquest país. Està superbé aquest nano, ho fa molt bé, i aquest text que l'ha escrit la Lali Álvarez, que ara no viu aquí però ha estat molt de temps visquent aquí a la Garrotxa, la Lali, o sigui que també hi tenim una certa connexió, és un text basat en les últimes 24 hores de la vida d'aquest nano que es va, que la policia amb una càrrega va matar a la manifestació de Gènova, i llavors explica com una persona normal acaba en un pollo com el que va acabar. No, d'alguna manera és molt contundent, i a nivell actoral l'Oriol està fantàstic, o sigui que també el recomanem molt. Tenim també els espectacles de Rialles, tenim també els espectacles que fem en col·laboració amb l'Institut Municipal d'Educació i els projectes de Cantània, el Tots Dansen,
els finals de curs dels tallers de teatre de l'Escola Municipal d'Expressió i del Laboratori Jove, totes aquestes coses, els projectes participatius de música, com sempre, que el t'encantarà, que aquest any fem una mena de Focus Beatles, el t'encantarà amb el grup Trau, és per cantar cançons de Beatles, o sigui que tots amants de Beatles veniu i participeu en aquest concert, que sabeu que és molt divertit, 100 persones que acaben assajant i cantant un concert en una tarda vespre, la gent que s'afanyi, perquè normalment sempre tenim més sol·licituds que lloc, o sigui que qui estigui interessat en tenir plaça el t'encantarà, ja estan a la venda les participacions, diguéssim. I també amb Beatles fem un altre projecte, que és Beatles per nadons, és aquest espectacle que ja ha rodat molt i que és música de Beatles per nens de 0 a 5 anys, que el fem també els dies a prop del mini. Per altra banda, tots els espectacles de dansa, aquest any els hem lligat una mica amb el que en diem les rèpliques de Sismògraf. Sismògraf aquest any serà del 31 de març al 3 d'abril, i tant abans com després hi haurà diversos espectacles de dansa que en diem rèpliques, una mica per extendre aquesta idea de la dansa al llarg de tota la programació. Tenim el projecte de dansa i futbol, que és un cap de setmana amb l'espectacle d'Enseja la Ver Futbol dins el teatre i la partida de Vero Zendoya, que és un espectacle on 5 ballarines juguen contra 5 futbolistes. Aquest el tindrem al pati, a les pistes esportives del Cor de Maria, més un taller d'acrofutbol que farem al matí. També tindrem per Sant Jordi un espectacle de Malpelo, que és una relació de parella coreografiada. I destacar també el projecte Més 45, que com sabeu portem ja des del setembre fent un taller de dansa amb gent de més de 45 anys, i ara estem a punt, la setmana que ve sabrem que dels 35 participants d'Olot, qui escullen per formar part dels 40 figurants que participaran en l'espectacle que girarà per tot Catalunya i estrenarà al Mercat de les Flors. A veure si n'agafen molts d'Olot, perquè com sabeu és un projecte que es fa a moltes ciutats de Catalunya, i se'n trien 40 de tota la gent, a veure si ens en trien uns quants a veure si alguns d'aquí a Olot es trien. Aquesta fotografia formarà part d'una exposició que hi haurà al Museu dels Sants, que s'inaugura a principis de març, crec, i que és una col·laboració que fem Sismògraf amb el Museu dels Sants. Això és una peça de Regina Fitz, que és aquesta performer, que bàsicament el seu treball és revisitar performances d'altres creadors de la història de l'art. Ella ha treballat revisitant peces de Bali Export, de Marina Abramovic, i ara aquesta peça, l'Unicorn, és una peça de Rebecca Horn, és una de les artistes més importants de l'art conceptual dels 80, dels 90. Aquesta peça està a la Tate Gallery de Londres, l'ha cedit a la companyia per poder fer aquest treball, i llavors el que fa Regina Fitz és reproduir el que feia Rebecca Horn amb l'Unicorn, però a la seva manera. Rebecca Horn el que va fer va ser uns passejos en uns espais naturals, i finalment d'aquella performance han quedat unes quantes fotografies, molt poquetes tampoc, i la peça. I una mica el que fa Regina doncs, també és fer això, ha passejat, perquè ja ho ha fet, ha estat passejant per la ciutat d'Olot i els seus voltants durant uns dies, i aquí hem fet un vídeo i unes fotos que formaran part d'aquesta exposició que hi haurà al Museu dels Sants, juntament amb altres, amb unes peces escultòriques, amb un entorn instal·latiu, i durant Sismògraf el que fa és passejar-se per la ciutat amb vestida d'unicorn, i en un moment donat, cada tarda, durant el festival, acompanyar la gent que la vulgui seguir cap al Museu dels Sants, on en el mateix espai de la instal·lació ella fa una conferència al voltant de la idea d'un cos movent-se a través d'un paisatge. I ho deixarem aquí, no explicarem res més. La fotografia és de Rafa Gavalle, que és un col·laborador del projecte de Regina Fitz.